Bon dijous! Primer de tot us vull explicar perquè començo a gravar en dijous. Ha passat tot de València, òbviament. El fet d'haver competit cap allà ha fet que tinguéssim bastants amics, que també s'eixeix amb molta gent d'allà i ho veus tot molt en directe, que tothom ha estat com molt afectat i ha empatitzat molt amb la causa i és això, al final allà hem conegut gent, hem vist llocs per on havíem passat, en gimnasos on havíem entrenat, negocis, fent merda i és que només de dir-ho a la pell se'm fica de gallina. Després també he estat malalta. Ja us ho vaig comentar a l'altre vídeo que estava regulint. Dilluns ja vaig tindre febre. Diumenge ja vaig tindre febre a la tarda. Dilluns vaig estar amb febre. He intentat fer vida normal, però no estava amb els amics com per gravar, ni amb la cara. I ara estic millor. Tinc moquetes, però bueno. He estat gestionant l'ansietat molt millor, però és que molt millor. Estic molt orgullosa de mi mateixa. Jo us vull gravar el que és un dia que menjo, a lo que és la dieta que jo m'he fet i que m'ha anat bé per gestionar aquesta ansietat, perquè tant com consells, com vídeos, etc. ja us ho vull compartir. Així que acompanyeu-me. Per cert, suposo que ja ho heu vist, però ja m'ha acabat lo del tractament de les carilles i així és com ha quedat el meu nou somriure. N'estic encantada. D'aquí 2 setmanes tinc revisió per si alguna me la noto massa gran. Per exemple, noto que al mastegar aquestes dos me tanquen abans que l'altre costat i me poliran aquestes cosetes. Us deixaré per aquí algun reel o alguna coseta que els hi he fet o algun vídeo. M'ho he fet a estil dental, que també us deixo el seu Instagram aquí i m'encanta. És que és un somriure. La dent aquella ha desaparegut. Una de les coses que m'estan anant millor és agafar consciència de que estic menjant amb calma, mastigar bastant i intentar no córrer, anar a poc i pensar que en aquest moment l'acció que estàs fent és menjar. Un dels altres consells que estic aplicant a l'hora de menjar per reduir el que és l'ansietat i que el meu cos vagi rebent la senyal de que estic tipa, perquè el que li passa al meu cos és que ara no vol tornar als nivells de greix que estava, no dona la senyal de que estic tipa. Llavors, una de les coses que vaig veure en un vídeo de la Marta, que us deixo per aquí, que aquest vídeo m'ha anat superbé, és que quan tu estàs menjant, que el teu cos entengui que està menjant i doni la senyal de sacietat, és prendre-ho amb moltíssima calma i una cosa que m'ha anat molt bé és deixar els coberts, o sigui, anar menjant, costa boníssim, més, i deixar els coberts, mastigar amb calma, i si estàs amb algú, parlar amb aquella persona, si estàs mirant un vídeo, dedicar temps al vídeo, si estàs mirant a fora, doncs relaxar-te i mirar, beure una mica de cafè, el que sigui. Quin mig matí m'he preparat. A part de prendre-t'ho amb calma, el fet de deixar els coberts o fer una mossada de deixar la torrada és com que el teu cos va assimilant que està menjant i així redueix molt l'ansietat i la veritat és que m'ho estic notant i m'està anant superbé. I ara continuo amb el meu super pancake que està boníssim. És meva, besito. Us juro que intento tindre dies tranquils i és impossible, però avui ha passat una cosa que feia temps que no passava i estic molt contenta, i és que estava super enfocada fent feina i no tenia gana, o sigui, era com l'hora de dinar ja i tal, i és que no tenia gens de gana i feia un munt que això no me passava i ara acabo d'acabar, que la pometa, i la veritat és que em noto bastant bé, o sigui que estem millorant i estic molt contenta per aquesta part i us volia compartir un altre dels consells que a mi m'ha anat bé. Aquest més aviat és propi perquè de normal, sí, ja sé que vols, però carinyo, de normal te recomanen ficar aliments que siguin molt saciants
o aliments que siguin poc calòrics perquè puguis ficar més quantitat quan tens poc menjar. Sí que és veritat que és més el que a mi m'agrada. O sigui, un aliment pot ser poc calòric i em puc ficar molta quantitat, però si no és una que em ve de gust o que a mi m'agrada, no crearé adherència a aquella dieta. I llavors, ara, al fer-me jo la dieta, vaig ficar el que em venia de gust i m'agradava, sempre que és saludable, perquè òbviament no ens ficarem una pizza cada dia, i estic creant moltíssima més adherència i és el que està fent que em baixi l'ansietat. En canvi, si és algo que no m'agrada, sempre tinc aquí com una veueta de ai, podries agafar tal cosa, oi, podries agafar... I el que és picar entre hores ha fet que disminuïs moltíssim, perquè picava molt. Però perquè em passa això, ficar aliments que no em diuen res i llavors entre hores sempre volia alguna altra cosa. I en canvi, ara, com que em menjo algo que m'agrada, doncs després fa que sigui molt més fàcil no picar o que ja directament cada cop tinguem menys la veueta aquesta de ves i agafa això de la nevera. Així que molt contenta. Ai, tampoc us vaig explicar que dels anàlisis van sortir superbé. La veritat és que estic molt bé a nivell hormonal, he tingut la regla, estic deixant les pastilles també, ja us explicaré en altres vídeos i si algú té dubtes o li interessa el tema que m'ho deixi comentaris, perquè jo tenia regles que ho passava fatal. Tenia regles super llargues, molt doloroses, bueno, i ara veuré què passa. I bueno, això, que els anàlisis van sortir superbé. L'únic que em va sortir una mica baixa és la vitamina D, que ja heu vist al matí que m'estic suplementant. Us deixo baix enllaç de la suplementació que jo faig servir. I aprofito el solet el màxim que puc també per fer-la pujar una mica, però bueno, la vitamina D és molt normal tindre la baixa, li passa a moltíssima gent, per això és molt interessant suplementar-se. I el preentreno. Quina pintassa, us juro que plàtan amb mel i una mica de sal està boníssim. Porto 2 dies que quan amb aquesta hora de tragar carn a passeig me pique un mosquit. L'altre dia me va picar aquí, me va traspassar el pantaló i me va picar la cuixa i avui m'ha picat aquí i anava amb la sudadera que m'arribava aquí dalt. Jo al·lucino. Bueno, el que us anava a dir del menjar, un altre tip que a mi m'ha anat bastant bé, aquest costa més perquè lo dolç sempre crida, però és optar més per les coses salades. Per almenys, en el meu cas, menjar salat me fa sentir saciada i com sense la necessitat de continuar menjant, com si menjo dolç. O sigui, quan menjo dolç com que tinc més ganes de continuar menjant coses i el salat més sacia abans. Llavors, tot el que pugueu afegir a la dieta que et sigui més salat farà que quedeu més saciats que sigui més dolç si esteu amb o si veniu d'un dèficit, òbviament. O sigui, de tot això us estic parlant de la meva experiència de vindre d'haver competit, de vindre d'un dèficit molt llarg, mare meva, i de com ho estic fent ara. Però tot ajuda. I llavors, ara acabo de fer el preentreno, on sí que hi afegeixo pa integral, bueno, una de les opcions que tinc, perquè és un carbohidrat complex, que al final té bastants beneficis i està interessant doncs, jugar una miqueta amb tot. I sí que hi ha l'opció del plàtan, que és un pelet més dolça, però perquè aquí sí que jugo més amb els ingredients, amb la mel, cosetes així que em donin més energia per entrenar, perquè ara toca esquena i anem a rebentar aquest entreno. I aquesta nit ve una cosa especial. Jo us volia fer un dia a la meva dieta, però és que és impossible. Quan no és per temps, és perquè tinc alguna cosa, i si no, perquè me va mandar a cuinar. ¿Qué pasa, cariño? ¿Qué pasa? ¿Eres una princesa tú? És molt mono. Aquí estoy mirando solo rato. Sí, nosaltres sempre lo matem. Mireu que tinc aquí el bichito que està dormint a dalt. Ja ha baixat corrent. Aquí hem baixat corrent a veure la mami. Sí, més guapa tu. Què passa, carinyo? Estàs dormideta? Ara mirarem una sèrie. Ficarem los Bridgerton. Ens quedarem frites al sofà, Vaya bitxa, mireu això. On està l'Arcani? On està? Volia esperar demà perquè tinguéssiu més llum i més bona qualitat de vídeo per explicar-vos una mica allò d'aquesta nit, però és que me sento tan orgullosa perquè, no sé, de veritat, ha sigut la primera nit que he disfrutat, o sigui que
mentalment estava més amb el pla social que amb el menjar, és que no sé com explicar-ho. O sigui, fins ara, cada vegada que hi havia algo que involucrava menjar, era com que tenia molta ansietat i me sentava a taula i pensava, sisplau, que portin ja el menjar. I quan estava allà i tothom estava parlant, jo només pensava, ojalà es pugui repetir, ojalà me'n fiquin més, ojalà me digui algú, no vull el meu tros. Estava com molt més pendent del menjar. I avui, tot i anar a una pizzeria que en tenia moltíssimes ganes, perquè és una pizzeria que m'agrada molt, van obrir poc abans de que jo comencés a la preparació i només van poder demanar un dia per emportar. I havia provat les pizzas, les havia provat quan van obrir, que les han millorat moltíssim i mira que eren boníssimes, i a més per emportar, que no és el mateix que recient fetes, i tenia moltes ganes d'anar-hi, però he estat molt més pendent de la Judit, de lo que m'explicava, de disfrutar d'estar amb ella, de mirar que estigués bé, que li agradés tot, que no tant de la pizza en si, i mira que estaven delicioses, i no m'he quedat ni inflada ni a rebentar. O sigui, hauria pogut menjar més del que he menjat, però com que no tenia la necessitat i me sento super orgullosa d'haver aconseguit això. Al final, abans de ficar en preparació, és ja com estar gestionant les menjades fora o els plans socials, i estar recuperant aquesta dinàmica m'està fent molt feliç, perquè era algo que em feia molt bé a nivell mental i a nivell físic. Al final també no és bo acabar a rebentar sempre, i me fa molt feliç, de veritat. Bon dia, és dissabte i estic super contenta perquè d'ahir no he retingut gens, no estic inflada, estic molt contenta de fer les coses bé, d'haver sigut capaç i de que també de sortint de mi, que no fos estar tota l'estona pensant en forçar-me, en no passar-me, en notar-me tipa i para llavors, en no estar tot el rato pendent del menjar, sinó que a poc és algo que va sortint de mi i això me fa super contenta. A més, avui sopo amb una altra amiga que fa moltíssim que no veig i ja li vaig demanar si podíem buscar una opció que no fos pizza, i ens hem buscat un lloc on, per exemple, puc trobar carn a la brasa o risotto, o sigui, coses una mica diferents a lo que és la pizza o les hamburgueses, les patates fregides, primer perquè em ve de gust, cosa bona, i després també per compensar una mica això, no cal 2 dies seguits menjar pizza o hamburguesa. I no sé, tinc moltes ganes. Tinc ganes de que torni a ser com ahir i torni a estar més pendent d'ella, del pla social, i no tant del menjar, i no tindre aquesta ansietat que fins ara tenia. Bueno, penso que si ja un cop he pogut, que ja puc la resta, així que hi vaig amb molta il·lusió i moltes ganes. I ara procediré a fer magdalenes, perquè és dissabte, els dissabtes faig els menjars més a gust, perquè al final a nivell de quantitats i pesos ho gestiono bastant bé després de tant temps pesant el menjar. I després també fem els horaris diferents, el Roger sempre es desperta més tard, i llavors anem a entrenar sobre les 11-12, i al mig matí segurament ja no el faci. I no sé, m'apeteix moltíssim estrenar els moldes de magdalenes amb una recepta saludable, òbviament. M'apeteix moltíssim estrenar aquests moldes i fer un esmorzar així, no sé, que es vegi la taula completa parada. Tinc moltíssimes ganes. I ara prepararé suc de taronja, cafè. Som-hi! He volgut ficar amb aquests vasos perquè fos estètic. És que realment són molt grans. Sembla que no hagi fet suc de taronja. Però n'hi havia un tros així a l'exprimidora. I amb aquests vasets sembla un xupito. Aquests són els ingredients. Necessitem un ou castellà, llet, que tinc els 2 packs perquè en aquest cas no n'hi queda, pot ser vegetal, avena, pot ser amb gust, pot ser copos, etc. I jo hi afegiré una mica d'oli de coco, això i això per després per damunt. Bueno, el porridge li ficaré barrejat a la massa i això ho ficaré per damunt, saps, com que quedi per les magdalenes. Un plàtan madur, jo crec que hauria de ser més madur però no passa res. Canella, les drops, que ja sabeu que sempre les fico. I el que és llevadura. Crec que no m'he dit res, anem a fer-ho tot. Primer pas important, precalentar el forn. He tingut un problema, no tinc cap bol mitjà, o sigui que no sigui ni el típic gros de pastís ni mitjà. Llavors estava fent, triturant el plàtan amb aquest, que és molt petit, i s'ha de barrejar ara el que és l'ou i les drops amb el plàtan. Provarem un shaker. Aquest és el resultat. A veure si enfoqui. Magdalenes al forn que quasi estan, tinc les torrades a l'air fryer i per aquí he fet aquestes 2 i ara farem cafecito.
Se suposa que ja estan. Així queda tot l'esmorzar. Mira aquesta torradeta. Cafè, suc de taronja, torrada amb mermelada, torrada amb pollastre, perquè hem de ficar proteïna, la suplementació i les magdalenetes. Que mones! I lo del Roger, òbviament, també li he fet amb ell. Canvi de plans, la meva amiga està ficant malalta i que no es comença a trobar gaire, però he dit que a casa a descansar i a soparem un altre dia i avui fem nit de picoteo a casa, és una cosa que fèiem moltíssim abans, compràvem coses que ens agradaven i fèiem així una mica de picoteo i avui pues farem això amb el Roger. Bon diumenge i bon dia, estic super cansadeta, és molt aviat perquè avui treballo, però sentiu això? És el microones calentant el menjar que em va sobrar. D'ahir, és el primer cop que em sobre menjar. Vaig menjar un pel més que divendres, però contenta. Vaig menjar allò que dius, ja començo a notar que estic tipa, i vaig dir, va, això ja ho deixo perquè no puc més. No sé. De veritat, són coses com supernormals i que segurament a molts us passen, però per mi era algo que ja me passava, m'ha deixat de passar i la sensació d'ansietat de menjar és horrible perquè no li veus fi. I el fet de no veure-li fi, que el teu cos mai se saci, que sempre et demani més menjar i que pensis en menjar, que m'he despertat a mitjanit pensant en el que em tocaria esmorzar l'endemà, és horrible, de veritat, perquè com que no veus que acabarà i ara que estan en cap a menys i ja aquests últims dies a una velocitat super ràpida, no sé, com que me dona molta esperança i molta tranquil·litat, que sembla una tonteria, però de veritat que l'ansietat és molt jodida i quan veus que comença a acabar-se, jo ho estic agraint moltíssim. Així que despedeixo el vídeo aquí, vaig a menjar-me el meu super esmorzar i me'n vaig a treure l'arcani a treballar perquè si no tot no arribo. I res, gràcies per veure, gràcies per acompanyar-me com sempre i ens veiem al pròxim vídeo.